Bon dia a tots i a totes. Feia temps que ho feia jo. Com estàu? Bé. Bueno, xicos, xicas, començam el tercer trimestre, el darrer trimestre, ¿vale? Mos queden per davant 2 mesos, menys un dia, perquè acabam dia 19 de juny. Bé, vosaltres acabeu dia 19 de juny. Mos queden 2 mesos en els que no sabem quan podrem tornar a escola. Jo, sincerament, espero que puguem tornar en qualque moment, per estar amb vosaltres, el manco un poquet abans d'acabar el curs, per disfrutar d'estar tots a la classe, bé, per estar tots junts, com sempre. Ja teniu la feina per aquesta setmana. Bé, simplement dir-vos que espero de tot cor que tots estigueu bé. En Llamp té son. Hola, Llamp. Que espero de tot cor que tots estigueu bé, que vos quedeu a casa, que vos queda poc, per cert, d'estar tancats a casa. I res, que estigueu tot bé, que a poc comenceu a fer la feina, que hagueu descansat aquestes vacances, i dir-vos que vos enyor molt, que he pensat molt en vosaltres aquests dies, i enviar-vos un beso superfort, molt d'ànims, molta força, i fins aviat. Mua.